En Joan Naval i en Cesc parlaven amb la lluna. En Joan Naval i en Cesc davall la lluna bruna. Dimonis i genis, bubotes i un drac. En Pinxo i en Panxo i el pis Nicolau. Venen els contes de la lluna bruna. Lluna bruna, lluna bruna. Contes de la lluna bruna. Reis i regals. Nalí era patge dels reis d'Orient. Vivia al nord d'Àfrica, entre arena i palmeres. A l'estiu, quan al Palau d'Orient hi havia poca feina, ajudava el seu pare, que era pescador. A vegades arribaven fins a Mallorca en la petita barca, cercant tota classe de peixos. I així era com s'havia fet amic d'en Joan, en Cesc i Nabel, 3 nins que vivien prop de la platja. Junts nadaven, cercaven crancs entre les roques i a l'hivern s'escrivien cartes. Ei, mirau, un cranc! Nalí ja els ho havia dit abans de partir cap a la seva terra. Enguany els Reis d'Orient no volen venir. Diuen que estan cansats de cada gener dur regals a tots els nins i que després ningú no se'n recordi d'ells fins l'any següent. En Cesc, Nabel i en Joan no ho acabaven de creure. Com podia ser que els reis no volguessin venir més? Però Nalí els escrivia el mes de novembre dient que al Palau d'Orient no hi havia cap preparatiu. Tot era calma i tranquil·litat. Els patges es passaven el dia jugant a parxís o fent castells d'arena. Res de preparar paquets i ni d'embolicar juguetes com els altres anys. Nabel i els seus amics pensaren que potser els reis tenien raó. És clar que s'havien de cansar de cada any dur coses a tothom. I varen tenir una idea. Per què no anem a veure'ls i els duim un regal? Sí! Això els agradarà. Va bé, anem. Dit i fet, escriviren a Nalí per saber què podia agradar als reis. A veure, estimat amic Alí, voldríem saber... I prest reberen una carta que deia: Estimats amics, ja he aclarit el que em demanàveu. A Marció li agraden molt els animals. En Gaspar és un enamorat dels capells. Li agraden de tota classe, mida i color. Per passejar pel palau cada dia se'n posa un de diferent. En Baltasar fa molt anys que col·lecciona gatos, varetes i batutes. Una abraçada ben forta, Alí. Nabel, en Cesc i en Joan tenien la vidriola ben buida, però començaren a cercar i... En Joan criava conills i n'agafava un de blanc com la neu. També un peixet vermell del safareig. Nabel trascà per caixes i armaris, trobà un antic capell de copa que havia estat del seu padrí vell i un capell de palmes en cintes grogues que ella emprava a l'estiu per anar a collir figues. En Cesc tenia un oncle que era el director de la banda de música del poble i li donà una batuta i una vareta de màgic que havia trobat oblidada en un vell teatre. Embolicaren tots aquells presents en papers i llaços de colors i partiren cap a Orient. Nalí els esperava i els dugué davant els reis, que quedaren molt sorpresos perquè poques vegades rebien visites. Els donaren els regals i ells varen estar molt contents, no se'n podien avenir.
quan destaparen els paquets va ser una festa. En Melcion amollà el coní, que començava a córrer per les sales del palau mentre el peixet feia 1000 voltes dins l'aigua. En Gaspar es mirava al mirall emprovant-se els capells. I en Baltasar tan aviat semblava dirigir una orquestra amb la batuta com feia imaginaris trucs de màgia amb la vareta. De cop i volta, el coní s'amagà dins el capell de copa i en Baltasar, per fer-la sortir, pegà un cop en la vareta de màgic i va dir: A la nit, a l'urt, a l'aquí. Que en una antiga llengua oriental vol dir: Coní, surt d'aquí. Algun poderós encanteri va fer que del capell de copa, en lloc de sortir-ne el coní, començassin a sortir juguetes, juguetes, juguetes i més juguetes sense aturall. I tantes en sortien que prest totes les cambres del palau n'estaren plenes. I els patges començaren a carregar camells i més camells, carrosses i més carrosses, i de la llarga cavalcada no en veien la fi. I en Gaspar, en Melcion i en Baltasar digueren als nins que els havien duit aquells magnífics presents que per sempre més cada 5 de gener seguirien repartint juguetes i il·lusions per tot el món. I així ho fan encara avui.